La colla del Gemesí, convidada pels xicots de Vilafranca, va fer història dissabte alçant la sisena o alta de 6, davant la porta de la Basílica de Santa Maria. La nova moixeranga del Gemesí ha protagonitzat la primera alta de 6 realitzada mai a Catalunya, ajudats pels xicots de Vilafranca que feien pinya des de la base. Per assolir aquest gran repte s'havien desplaçat 200 persones fins a Vilafranca, com explicava el mestre moixeranguer Raül Sanchis. A més d'un repertori tradicional i clàssic de la moixeranga del Gemesí, avui tenim una cosa una mica especial. Estem en un bon moment, som una colla que està creixent molt, de forma exponencial al País Valencià, i volem portar aquí a Vilafranca, fer història, portant la construcció més alta que fem al Gemesí, que és l'alta de 6, o la sisena. Per això requereix haver portat molta gent, hem vingut més de 200 persones, més de 200 moixeranguers. Els moixeranguers valencians, que diumenge també van col·laborar a la pinya dels xicots, han tornat la visita que els de la camisa vermella van fer l'any passat al Gemesí, participant a la trobada de moixerangues i castells. Els falcons de Vilafranca i els mateixos xicots també van participar a la trobada festiva celebrada dissabte al vespre, com a pròleg de la Diada del Roser. L'actuació va permetre veure els 3 màxims exponents de les diverses torres humanes que s'aixequen als Països Catalans. Però